després de les grans mobilitzacions que el nostre amic periodista ha ressenyat algunes contra el pla hidrològic que vam aconseguir que com a mínim no s'emportessin l'aigua a Barcelona i a València, a Múrcia, a fer horta a Múrcia, doncs després d'això va quedar pendent una cosa que no, en aquell moment ningú havíem atès, que el riu Ebre no baixa sediments. Aquesta és la causa principal de la regressió del delta i de l'afonament del delta. Abans, els pagesos, aquí en tenim l'amic Ferran, que ve de família, en els camps d'arròs se feia el que se'n deia com mateix. La terra que baixava del riu amb sediments se dipositava, servia per abonar, per el millor abono natural i fertilitzant de la terra, i al mateix temps anava creixent, no baixant. Senzillament no baixa terra pel riu. Així va néixer la nostra, associació. El delta està clar que és viu, no és un organisme, perquè no és un organisme, però és viu. Els temporals li poden fer mal, però que ningú pense que és el Glòria o el Filomena el que fa mal al delta. De temporals n'hi ha hagut de més grans i pitjors, i n'hi haurà de més grans i pitjors encara. El que fa mal al delta és que no té cap defensa contra aquests temporals. Ja en la zona del delta, la zona de l'Alfacada, el Serrallo, l'Eucaliptus, que té ben bé 400-500 metres de sorra, de platja i llanc natural. A l'Alfacada, a més s'ha fet un bosc natural de tamarit, s'ha fet una zona artificial, no va patir gens ni mica glòria. És cert que l'aigua salada va entrar, però tal com va entrar va sortir. El glòria no li va fer cap mal. On fa mal el glòria? Doncs a la Marquesa, a aquests llocs on el camp d'arròs està a 25 metres escassos de la línia de la costa. Allà fa mal i no hi ha defenses. Dit això, nosaltres lluitem per què? Doncs perquè baixin sediments pel riu. El riu vertebra tota la nostra vida i tota la nostra lluita. Qualsevol agressió que es faça al riu és una agressió al delta, perquè qualsevol cosa que impedisca la baixada de sediments està perjudicant el delta. I hem denunciat Endesa per un delicte contra la seguretat de les persones. Este delicte consisteix en que Endesa no fa servir les comportes de fons de les preses, dels embassaments. Aquestes comportes són de seguretat, per si mai hi ha un creixement de la presa, se puguen obrir per desguassar la presa sense que arribi a colonar, perquè aquest és el risc de tombar la presa i d'accident. Aquestes comportes no s'obren mai, perquè si s'obren i passa aigua, no generen electricitat, no passen per la turbina. Per tant, Endesa mai ha obert les comportes. Els hem portat als tribunals, perquè això significa que si hi hagués una riuada de més de 7.000 metres cúbics per segon, podria arribar a reeixir, a coronar la presa i podria trencar-la. Llavors interpretem que hi ha un delicte contra la seguretat. I ara estem preparant una segona denúncia Endesa per un delicte mediambiental. Els acusem de tota la terra que ens han robat al delta i el delicte mediambiental.